Benvinguts a un nou episodi d'Agropodcast. Avui tenim amb nosaltres a Jordi Besora. Gràcies per ser aquí. El Jordi, com molts dels que van apareixent durant aquesta temporada, vas començar amb una trajectòria i ja has acabat amb una altra totalment diferent. Ara estàs en el món de la comunicació i la gestió de la qualitat. 3, 2... Pues sí, mira, aquest dia estava amb la graduació de la meva filla, que estava fent segon de batxillerat, i es preocupaven molt per les carreres que estudiaran, i jo pensava això que acabes de dir tu ara. Ostres, molta gent de la que conec no s'ha acabat dedicant a allò que ha estudiat. Sí. O sigui que coincideix amb això que deies ara. Perquè tu vas començar a farmàcia. Jo vaig néixer en una farmàcia, físicament dins d'una farmàcia, vaig viure 18 anys físicament dins d'una farmàcia, el nostre pis es diferenciava a través d'una porta de la resta de la farmàcia, i llavors què vaig estudiar? Vaig estudiar farmàcia, però ja després de farmàcia, cap a l'últim any de farmàcia, jo vaig compaginar en primer de tecnologia dels aliments i vaig descobrir que, de fet, ja m'interessava bastant més l'alimentació que les drogues. I com passes d'aquí a la gestió de la qualitat, a les empreses, i com passes d'aquí a la comunicació? Mira, començo treballant a la indústria alimentària, de producció, de qualitat, i a partir d'aquí m'especialitzo en qualitat, faig màsters, m'especialitzo en gestió de la qualitat, en el món agroalimentari, i d'aquí em ve que després acabo en un altre màster fent pràctiques en una consultoria. Aquesta consultoria de temes de gestió de la qualitat no només abasta ja el sector alimentari, sinó a qualsevol altre sector, és l'administració pública, el sector químic, qualsevol altre. I aquí és on m'acabo especialitzant en gestió de la qualitat en qualsevol sector, tot i que el meu origen és agroalimentari i que sí, també soc auditor, especialista en seguretat alimentària, que ve a ser com les meves arrels, que no les he perdut mai, però realment la farmàcia em va servir per conèixer la meva dona i per no prendre medicaments, que no em prenc. Ja està. Em va servir per aquestes dues coses, que ja és important. I com passes d'aquí a la comunicació? Cap al 2008 porto 6-7 anys a la consultoria a Barcelona, on aprenc l'ofici, i decidim, amb la meva dona, tenim dos nens, un nen i una nena, a Barcelona, i al cap d'un o dos anys decidim venir cap a Mollerussa, ella és de Mollerussa, i ens facilita la vida, a Barcelona no hi teníem ningú, i el fet de venir cap a Mollerussa em fa plantejar de muntar la meva pròpia consultoria, i llavors és quan me n'adono que necessito unes altres habilitats que fins a llavors ni m'havien passat pel cap, no? Les habilitats d'intercomunicació, de parlar en públic, de vendre'm, perquè el meu jefe a Barcelona em passava els projectes i els executava bé, generalment, o amb èxit, però quan vinc cap aquí me n'adono que necessito adquirir altres habilitats per vendre el meu propi producte, no? Per ser com el meu propi agent comercial. I d'aquí ve la part aquesta, digues. No tens la sensació de que aquestes habilitats no te les ensenyen al col·le? Bueno, és que això és que hi ha tantes coses que no ensenyen a l'escola. No ensenyen a llegir els contractes, no ensenyen a firmar hipoteques, no ensenyen a què és com es dona d'alta un compte bancari, a com has de gestionar els teus diners, si interessa tenir un compte bancari, si interessa tenir més d'un. No ensenyen a parlar en públic, no ensenyen a gestionar les frustracions, no ensenyen què passa quan fracasses. És que hi ha tantes coses que no s'ensenyen a l'escola i que crec que s'haurien d'ensenyar, i aquesta és una, sí, clar. Sí, totalment. Llavors tu aprens les habilitats de comunicar i com transformes aquesta habilitat adquirida en un negoci? Bueno, les habilitats així més interpersonals les acabo utilitzant per la part de consultoria, no? Llavors sí, estudio 2 anys coaching a Barcelona, però no m'acabo dedicant de per si a fer de coach. Una altra vegada. Sinó que això ho poso com a pebre i sal, com a ingredients dins de la meva consultoria. Doncs em serveix per anar a conèixer nous clients, a interaccionar, a gestionar equips, a portar reunions, a tots aquests temes. I ara imparteixes cursos de comunicació. Bueno, ja veig per on anaves. Ara, fa poquet, he volgut barrejar aquestes habilitats de parlar en públic, les habilitats de docència també, que sempre m'han agradat,
i estic elaborant ara un curs que en principi el llançaré a la tardor, allà al setembre, sobre parlar en públic, un curs de transformació que es basa en agafar 10 persones i aquestes 10 persones, durant 10 setmanes, han de buscar un 10 parlant en públic. I llavors diu 10 parlant en públic, 10 hablando en público, perquè el faré a nivell estatal. Molt bé. I estic tirant endavant aquest curs que serà sincrònic i asincrònic a la vegada. Molt bé, molt bé. Online. És que t'hem estat veient per xarxes socials i la veritat s'ha de dir, parles molt bé davant de la càmera. Moltíssimes gràcies. La veritat és que ho fas molt, molt bé. I abans hem estat parlant de coses que s'expliquen i no s'expliquen a l'escola, i a Espanya recentment ens estem adonant compte de que tenim unes carreres universitàries molt potents, de tots els sectors, però quan estem a la universitat s'ensenyen unes habilitats que quan tu surts al món real no quadren. Algunes d'elles sí que, òbviament, et serveixen, però potser no t'ensenyen la pràctica que requereix el món real, no? Com creus que això es podria solucionar? A veure, sí que és veritat que a Espanya, en general, hi ha una titulitis, o hi ha ens agrada tenir molts, o anem per davant amb el currículum, i en canvi la persona va darrere el currículum, quan hauria d'anar per davant del currículum. Jo crec que això també té el seu punt de vista positiu, perquè al final, si no tens exàmens, no estudies. O almenys jo soc d'una manera que si no tingués una fita o no tingués una prova, un examen, no sé quanta gent estudiaria si no hi hagués exàmens a les universitats. O sigui que sí que serveix que hi hagi títols. Però clarament fa falta, ja des de la base, que es formi els estudiants, des de primer grau fins a la universitat, en presentar els seus projectes, de què serveix un enginyer que no sap presentar els seus projectes, de què serveix un metge que no sap dur o no sap liderar la seva sessió clínica amb la resta de professionals assistencials, de què serveix portar una empresa si no ets capaç de fer trempar o de fer vibrar els teus treballadors o d'entendre'ls o de saber-los escoltar. Hi ha tantes coses o de què serveix que siguis molt bon professional si no ets una persona molt endreçada, si no tens els arxius ben endreçats, si no penses en la persona que vindrà, que et substituirà a tu, i per tant li mires de deixar un món millor, o uns arxius millors, o una feina millor, o un lloc de treball millor. Bé, totes aquestes coses crec que sí que s'haurien d'ensenyar, però bueno, de moment no es fa, o no es fa tant. Potser sí que últimament hi ha més assignatures basades en competències o en treballs, però és veritat que no és el gruix, no? O sigui, al final t'acaben posant una nota pels coneixements que tens, no per com els saps expressar o no per com els saps defensar, no? Com a molt al final, al treball final, durant 10 minutets de màster o de grau, has de presentar el teu treball, no? I allò sembla com la gran barrera, quan allò hauria de ser el més senzill, perquè el complicat és fer el treball, no presentar-lo, però bueno. I relacionat amb això que has dit de que has de deixar un món millor, un espai millor pel que vindrà, com és aquesta frase que em vas dir fa uns dies? Has de treballar, o el decàleg del bon treballador és treballar pel que ve després? Coincideix que amb tu ens coneixem d'aquí la FEMAC, jo col·laboro amb la FEMAC, que sou una empresa molt ben parida, en el millor sentit de la paraula, és veritat, hi ha bones empreses, però n'hi ha poques de ben parides, la FEMAC és una de les ben parides, i allà et comentava aquesta com la paradoxa del bon treballador, que és que el bon treballador treballa per la persona que el substituirà. Fa centenars d'anys la gent treballava en feines que no veia acabades. És a dir, hi ha una frase típica que deia el fet de que no veguis la catedral acabada no t'eximeix de continuar-hi treballant. Doncs el bon treballador treballa per la persona que el substituirà, encara que, evidentment, no sap qui és la persona que el substituirà. Correcte. I per tant, li deixa les coses més endreçades, més simples mentalment, separant lo important de lo que no ho és, l'escriptori físic i l'escriptori virtual més endreçats. I la paradoxa és que si treballes per la persona que et substituirà, no et voldran substituir mai, perquè el teu jefe dirà, home, no, aquest que no marxi, aquest que ens ho deixa endreçat, aquest que explica les coses, aquest que procedimenta allò que fa, que difon el seu coneixement, aquest que no marxi mai. Llavors la paradoxa del bon treballador és que has de pensar en ser prescindible i acabaràs sent imprescindible.
Té controvèrsia, però té sentit. I clar, això està molt relacionat també amb la gestió de la qualitat, no? Aquesta altra vertent que tu t'hi dediques. Clar, això és molt ISO 9001, no? Que és com la mare d'allò que em dedico, porto altres normes, però la ISO 9001, que és com de les normes de l'Organització Internacional d'Estandardització, la més famosa, va sobre això, no? En què allò que passa en l'empresa no incideixi en el client, és a dir, si em substitueixen a mi, el client que rep el meu producte o que rep el meu servei no se n'assabenti, perquè funcioni perfectament la prestació del servei o la fabricació del producte, no? Per tant, que la gent no sigui imprescindible, que es comparteixi el coneixement, que s'escrigui el coneixement, que tinguem dades objectives per prendre decisions, que tinguem mecanismes per millorar, que tinguem reunions amb un ordre del dia comuns, i tot això va al fet de deixar una empresa millor pels teus fills o per qui te la vulgui comprar. I per qui no sàpigui molt bé de què es tracta aquesta norma, no?, de la ISO, què li podries dir a una persona que diu vale, jo vull millorar la meva empresa, vull estandarditzar totes les processos, però no sé, això és una solució per mi? Això podria utilitzar-ho? Mira, la norma ISO 9001 en general, o les normes de qualitat, es fan per dues coses, inclús amb els títols que parlàvem abans, no? O et treus el títol perquè t'agrada o et treus el títol perquè en vols treure un rendiment. Sí? El xulo és les dues coses, però de vegades hi ha gent que només vol treure un rendiment. A mi m'agrada als clients, i només accepto clients, que vulguin aquests títols o aquestes normes per millorar internament. No? Clar. I després que el de dins es vegi a fora. Què li diria? Doncs que la norma ISO 9001 és la norma ideal per endreçar i per posar ordre a l'empresa. Em sembla ideal, em sembla perfecte, em sembla flexible, em sembla perfecte. De fet, ha tingut molt èxit per això. No, i si jo miro com a treballadora d'una empresa... Explica-ho tu, que a la FEMAC esteu certificats, o estem certificats, deixem-ho dir així, amb la ISO 9001. No, sí, estem, perquè sense tu no ho podríem haver fet. No, però som una organització, la FEMAC, no? Som una organització que en principi no necessitaríeu, perquè no és una organització molt gran, amb diferents seus, etc. No? I tot i així, malgrat allò que dèiem, no seria obligatori, ostres, tot així ens interessa per endreçar-nos, per deixar les coses, fer més robusta l'organització. Sí, i tot el tema d'endreçar processos, no? Que a vegades nosaltres que gestionem moltes inscripcions de cursos, esdeveniments, de fires, el diari de l'esdeveniment, no? Que l'altre dia parlàvem, ostres, al final ho tens, què sigui la llibreta, l'ordinador, l'Excel, el PowerPoint, ho tens tot per allà desfet, no? I quan entres tu dius, doncs si ho podem tenir tot així, tot endreçat, el procés es fa molt més fàcil. Claro. Imagina't, m'agrada l'exemple d'aplicar la ISO amb alguna que no és una empresa, i crec que així s'entén. Per exemple, si l'apliquessis a una família, doncs la llista de la compra, la llista dels materials a comprar al supermercat, això és ISO 9001. Un bon arxiu dels rebuts bancaris, un bon arxiu dels contractes telefònics, d'energia, etc., que tens tot això ben endreçat, unes bones pautes del manteniment del cotxe i del manteniment dels aparells, un bon anàlisi dels gastos i dels ingressos, això és ISO 9001, i igual que ho pots aplicar en una família, ho pots aplicar en una empresa molt millor, clar. Vinga, va, i ara que has obert el calaix, apliques la base de la ISO a la família? Bueno, jo soc bastant cap quadrat i bastant endreçat, però bueno, evidentment no amb el formalisme, però sí que les habilitats aquestes de ser endreçat, de planificar, d'analitzar, de no només corregir, sinó de millorar, que és una altra habilitat que et dona la ISO, no només si em cau el boli a terra, doncs et recullo el boli, això és corregir, no? Em torna a caure sense voler i torno a corregir. Però millorar és pensar com és que el bolígraf em cau cada vegada a terra, no? I què podríem fer? Potser podríem posar un llapisser aquí al mig i així no ens cauria, no? Llavors, corregir és humà, però millorar és diví. Doncs aquestes filosofies les pots aplicar a qualsevol cosa a la vida, també a la família, però evidentment a l'empresa. Les pots aplicar. El guapo de la gestió de la qualitat és que ho pots aplicar a qualsevol ecosistema. Igual que un ecosistema pot ser el planeta
El sistema solar és un ecosistema, el planeta Terra és un ecosistema, un continent és un ecosistema i al final pots anar baixant així, una ciutat és un ecosistema i un toll d'aigua és un ecosistema amb una flora i una fauna particulars. Doncs els temes de gestió de la qualitat els pots aplicar a l'empresa sencera, els pots aplicar a un departament, els pots aplicar a tu com a treballador. Per tant, els portes incorporats, van amb tu, van amb l'empresa, a qualsevol cosa que faci l'empresa, independentment de si treu una nova línia de producte o de servei. Correcte, són habilitats escalables, no? Claro. Molt bé. I per anar acabant, el que nosaltres volem és encoratjar el talent jove a entrar dins del sector agroalimentari, que al final és el sector on es dedica la FEMAC. Quin consell li donaries a un jove que volgués entrar i diu, ostres, que no sé, potser no tinc una empresa o potser no sé si entrar perquè no sé si m'agradarà? Mira, els consells es poden donar perquè els consells són per tenir-los en compte, no per seguir-los. Correcte, correcte. Doncs, si algú vol tenir en compte aquest consell, potser el consell seria que si et vols dedicar a alguna cosa, al món agroalimentari o a qualsevol altre, estudia, prepara't acadèmicament, esforça-t'hi, fes primer d'aprenent, perquè la vida és així, primer has d'aprendre, busca un bon referent, vés a treballar amb aquest bon referent, si has de cobrar menys o no has de cobrar, doncs ho acceptes, que d'això se'n diu pràctiques o d'això se'n diu la figura de l'aprenent, que tots l'hem tingut. I a partir d'aquí, forma't, apassiona't, investiga, intenta conèixer la veritat o els fonaments d'allò que vulguis, no? Doncs el sector agroalimentari, com qualsevol altre. Genial. Doncs escolta, moltes gràcies. Ha sigut una conversa superenriquidora i gràcies a tu, Anna, esperançadora. I ens veiem a tots a la pròxima. Gràcies per ser-hi i gràcies a la Diputació de Lleida per donar suport al podcast. Ens veiem.